Els mossos d'esquadra han trobat el cadàver d'una dona a un descampat del Prat de Llobregat que podria ser de Genet Jumilles. El mal estat del cos sense vida de la dona està dificultant la identificació, però la policia científica treballa amb la hipòtesi que pugui tractar-se de la veïna desapareguda de Viladecans. Cal recordar que el 9 de maig un jutjat de Cornellà de Llobregat ordenava presó provisional per un delicte d'homicidi amb ocultació de cadàver per un dels dos detinguts relacionats amb la desaparició en aquest municipi de Genet Jumilles el 13 de març passat. L'altre investigat va quedar en llibertat provisional amb mesures cautelars per un possible delicte d'encobriment. Llum Verda, reglament d'explotació dels vehicles de lloguer amb conductor BTC en l'àrea metropolitana de Barcelona, on s'estableix un temps de precontractació mínim de 60 minuts. Aquest dimarts el ple de Consell l'ha aprovat definitivament amb els vots a favor del PSC, Entesa, la CUP, Plataforma Ciutadana per Barberà i Compromís i Acord per Torrelles. Per la seva banda, el PDeCAT i Esquerra Republicana han optat per l'abstenció i el PP i Ciutadans hi han votat en contra. Un cop publicat el butlletí oficial de la província de Barcelona i el diari oficial de la Generalitat de Catalunya, la regulació entrarà en vigor en un termini de 30 dies. El reglament parteix del Reial Decret Llei 13 barra 2018, de 28 de setembre, que atorga a les comunitats autònomes i als cens locals la competència per decidir la gestió dels BTC i s'ajusta al Decret Llei 4 barra 2019 de la Generalitat de Catalunya. L'Institut Metropolità del Taxi serà l'administració competent per garantir el compliment d'aquesta reglamentació, tenint accés als registres del Ministeri de Foment i de la Generalitat. La normativa prohibeix als vehicles BTC captar clients a la via pública sense contractació prèvia, la implantació o la pràctica de la geolocalització. La representativitat i la participació, el tractament de la soledat, la mobilitat, la sanitat o la bretxa digital són alguns dels aspectes pels quals lluita el Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat, que des de l'any 1995 s'encarrega de recollir i articular públicament les demandes del col·lectiu. El grup aprova cada any a la seva assemblea un conjunt de dictàmens i enguany, amb motiu de les pròximes eleccions locals que se celebraran el diumenge, ha fet arribar a tots els partits polítics que hi participen algunes reivindicacions, demanant que tinguin en compte la gent gran de cara al disseny i la planificació de les polítiques que desenvoluparan en la pròxima legislatura. El Consell, a més, demana el suport de tots els ajuntaments del Baix Llobregat en l'aprovació per part del Govern de la Generalitat de la Llei de la Gent Gran de Catalunya, un projecte que ja es va aprovar per unanimitat al Parlament i que permetrà que el col·lectiu segueixi lluitant per millorar la qualitat de vida de la gent gran, no només al Baix Llobregat, sinó al conjunt català. L'àrea metropolitana de Barcelona lliure a Sant Vicenç dels Horts el projecte d'obra per dur a terme al parc del Molí dels Frares, un projecte amb un pressupost de 485.000 euros i que ara s'haurà de ratificar l'Ajuntament. El pla consta de quatre grans zones projectades amb el veïnat i entitats en coordinació amb el grup dinamitzador d'Implicat per Sant Josep en el procés participatiu mobilitzat. L'àrea reformada s'estén des de l'entrada del carrer C del Polígon amb una gran superfície verda d'esbarjo i un joc de pont tirolès. Una passarel·la permet arribar a un altre espai on s'ubicarà un parc infantil front a un restaurant, un parc que gaudirà d'un sol esmorteí d'or disgregat de sola rentada. Els altres dos punts que configuren la totalitat de l'espai són una plataforma per a esdeveniments, com ara concerts o representacions teatrals, i un ampli espai multifuncional per a altres activitats esportives i lúdiques que, a més, comptarà amb una graderia. Aquesta última zona està ubicada a l'antiga bassa de l'aigua on giraven les rodes del molí fariner, un element patrimonial que es conservarà per recordar la història del molí i explicar el cicle de l'aigua als visitants. A l'altra banda del parc, la més propera a la comissaria dels Mossos d'Esquadra, es crearà una via de sortida i d'entrada de la residència de la gent gran. Les instal·lacions públiques d'Olesa de Montserrat com l'Ajuntament i l'Escola Sant Bernat presenten uns alts nivells d'eficiència energètica, encara que existeix un marge de millora del 8%. Així ho ha revelat un estudi de laboratori Smart Catalonia de la Generalitat de Catalunya i realitzat a aquest municipi bajobregatí com a prova pilot durant tres mesos per l'empresa d'Oxer. Cal destacar que per la seva banda l'Ajuntament d'Olesa també havia encarregat un estudi a la Diputació de Barcelona per analitzar l'escola Mare de Déu de Montserrat i els edificis de la Casa de Cultura. Amb aquests estudis, el consistori Olassà pretén optimitzar energèticament els edificis existents i els que s'estan projectant o construint. Aquest és el cas de la nova comissaria de la policia local, que s'edificarà amb fusta i amb materials altament sostenibles i que consumirà un 57% menys que qualsevol altre edifici construït amb els nous criteris d'eficiència energètica. Sant Vicenç dels Horts té prevista la incorporació de 10 efectius de policia local. Fa temps que es va realitzar una convocatòria de 3 places de gent reservades de la mobilitat interadministrativa, és a dir, policies que exercien en altres municipis. Els aspirants, però, no van superar ni la fase de les proves psicotècniques ni l'entrevista personal, així que la Junta del Govern de l'Ajuntament ha decidit obrir una nova convocatòria de tres places. Aquesta se suma a la posada en marxa del procés per cobrir quatre places vacants més, un procediment que també servirà per construir una borsa de treball i cobrir tres places que han deixat lliures alguns agents que han marxat a altres municipis. La incorporació d'aquests doncs, 10 nous policies locals es preveu a partir de l'1 de juny. 33 agents operatius, 6 corporals, 2 sergents operatius, 2 sotinspectors i un inspector són els 47 efectius que quedaran a Sant Vicenç dels Horts després del procés de selecció i que oferiran un millor servei de seguretat a la ciutadania del municipi. Sí. L'Associació de Comerciants de Sant Andreu de la Barca s'ha reunit per portar a terme un pla de revitalització del comerç local de la ciutat. El programa s'ha presentat als vuit partits polítics que es presenten a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Frederic Cardús, president de l'associació, explica de què tracta. És un pla viu que cada vegada s'inclouran noves propostes i noves iniciatives. És un repte de futur, que evidentment és necessari que s'involucri totes les diferents entitats del govern municipal que, que tindrem. I el que volen aconseguir? Pues volem aconseguir que el comerç i el municipi de Sant Andreu siguin un referent de compra en tota la comarca. Un dels punts del pla és l'implementació dels apeus. que Són àrees de promoció econòmica urbana que van dirigits a que tots els, els, els euros que vulguin ser subvencions destinats a la Diputació estiguin ben destinats al comerç local vigilància i compliment de normatives, pla urbanístic... És a dir, ordenació i modificació del mobiliari urbà. Tenim arbres, tenim il·luminat, que potser són deficients o no estan als llocs destinats o els que nosaltres creiem que són els cinc eixos comercials del poble. També... I dels carrers principals d'aquests cinc eixos, és a dir, què podeu trobar en aquest carrer comercial? Pues, eh, no el nom de cada establiment, sinó què podeu trobar, si podeu trobar moda, si podeu tornar, per exemple, doncs, pues, fruiteries... I rotulació comercial col·lectiva exterior. A més, han afegit un punt amb el factor mediambiental. Ens trobem, per exemple, que amb les deixalles comercials, sobretot el cartó, el paper, trobem que els dipòsits que tenim destinats s'omplen en seguida. Un, un, un comerç va tirar els cartons, per exemple, i estan plens. El, el ciutadà va tirar les seves escombraries de paper i tampoc pot. Pues, eh, volem que hagin dos, tres punts a cada eix comercial que ens vinguin a recollir la, la, selectiva de paper. Els barris i la fidelització tenen un lloc al seu programa. Que es faci per barris, que pels caps de setmana, dissabtes i caps de setmana, una targeta de fidelització que sigui potenta i adequada pel poble tal com la formació. Per tots els associats, unes càpsules formatives, tertúlies, uns vermuts, uns col·loquis de poca durada, una hora, hora i mitja, per fomentar el botiguer i, evidentment, a la microempresària amb els temes més interessants per a ells. Referent a impostos? Impostos, evidentment, una reducció d'impostos municipals per a la nova activitat com els canvis d'adreça de l'activitat. Des de l'associació volen que els partits tinguin clar el que volen de cara als propers quatre anys. Són estudiants, mestres i membres d'entitats que durant aquest curs han participat en iniciatives d'aprenentatge a servei. Una tasca social i educativa que l'Ajuntament ha volgut agrair amb una jornada que ha donat visibilitat als diferents projectes que es fan a la ciutat. Jo he estat anant a, a un col·legi de primària a fer anglès, jo ja sabia anglès, un nivell bàsic, però sí que és veritat que ara sé una mica més ensenyar-ho als altres. Jo soc representant del projecte Barris pel Jove, en el qual consisteix en anar a l'esplai de la Florida i fer com a segona monitora de, dels nens i nenes que van a participar. L'aprenentatge a servei és una metodologia educativa basada en projectes pràctics que permeten que els joves aprenguin mentre fan un servei a la comunitat. Jo crec que pels alumnes aporta una educació global, una educació de ciutadania, eh, aporta també una metodologia educativa més innovadora, que no sigui tan acadèmica, tan repetitiva, tan memorística, dona sentit a l'aprenentatge perquè és posar eh, en base a alguna cosa que té sentit, com és un projecte solidari, tot allò que aprenen els alumnes a l'escola. Durant la jornada, alumnes de diferents centres educatius han pogut trobar-se i compartir les seves experiències. A partir de diverses sessions, els nois i noies han reflexionat sobre el seu paper en aquest tipus d'iniciatives destacant els valors i habilitats socials que han après. També han apuntat que l'aprenentatge servei és una bona eina per conèixer les necessitats del territori i empoderar els joves. Hem après una mica a... com ordenar les classes, com eh, parlar amb els nens, amb les diferents persones d'edats, no? diferents edats, eh, com, com portar-te amb ells no tota, però n'hi ha gent adulta que diu que els joves no, no fan res, doncs amb aquests projectes intentem mostrar a la gent que, que sí que podem tirar a la ciutat o el barri cap endavant, no només... que amb projectes també es pot fer moltes coses. Al llarg d'aquest curs s'han realitzat un centenar de projectes d'aprenentatge servei a l'Hospitalet, en què s'hi han implicat més de 1.300 joves. 9, 9, 10. 10. Avui s'ha celebrat al Teatre Joventut el primer dia dels dos que duraran les activitats de l'English Week Acting Together, una festa de final de curs que serveix perquè els alumnes mostrin l'anglès que han après gràcies al programa municipal de conversa auxiliar amb nadius, que s'aplica a totes les escoles de l'Hospitalet. Els auxiliars de conversa funcionen en els grups de quart d'ESO dintre de les aules en horari lectiu, i eh, uh, sempre estan a classe sempre sota la supervisió del professorat, és a dir, els fan una funció auxiliar. És el tercer any que celebra aquesta mostra, una trobada on participen 2.400 alumnes de 28 escoles, que presenten exposicions orals, vídeos o actuacions teatrals que han servit com a eina d'aprenentatge immersiu i que s'han fet amb els professors auxiliars posant un èmfasi especial en l'oralitat. El programa d'anglès el que pretén fonamentalment és millorar la competència oral en llengua anglesa de, de l'alumnat. s'entén com a últim objectiu és que això millorarà també en un futur, eh, poder cursar estudis postobligatoris en millor situació i també eh, un, en un futur la inserció laboral. La primera edició de la trobada que celebra el Teatre Joventut ha estat també la primera que ha permès l'assistència de pares i mares, que han pogut veure com l'aprenentatge d'anglès, almenys avui, és una festa pels alumnes. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, i el regidor de Cultura, Juan Pablo Beas, han presentat aquest matí el festiu 2019, enguany amb una novetat. Jo vull destacar, sobretot, doncs, el Liceu a la Fresca, que serà el dia 28 de juny, aquí en la plaça Federico García Lorca, i que doncs, la gent podrà veure l'òpera Tosca. Aquesta serà la quarta edició del festiu, un festival que portarà un conjunt d'activitats que faran més divertit i cultural l'estiu a la ciutat. Juan Pablo Veas ha avançat. Al Parc de la Solana tornarem a fer cinema a la fresca, tornarem a fer a l'ermita del Palau eh, el pícnic musical amb, la, amb les cançons de Joan Tena, tindrem també les food trucks que tornaran dos dies aquí a Sant Andreu de la Barca, tindrem l'actuació de l'Escola de Música i dansa del final de curs la presentació de la temporada de teatre amb la Gypsy Balkan Orchestra, que és una orquestra també al carrer de músics gitanos de, de l'est d'Europa, que és realment fabulosa. Sense oblidar-se d'una cita anual molt especial. Tindrem també doncs, tota la celebració de Sant Joan. Ni de la literatura. I, com no, doncs, també tindrem la, el lliurament dels premis del concurs de, de literatura de la nostra ciutat. Festiu ha estat molt bé integrada a la ciutadania per la diversa oferta cultural que ofereix i cada any amplien amb noves activitats. La localització dels diferents espectacles serà per tot arreu. La idea és que tothom tingui el seu espai, tots els barris acullen activitats i que la cultura i la diversió i l'oci i l'estiu doncs, sigui molt atractiu per a la nostra gent. I donarà el tret de sortida al proper mes de juny. Mm -hmm. Amb incertesa i patiment fins al final, però el Cornellà acabarà disputant el play-off de Sens a segona divisió i ho farà enfrontant-se a la Pontferradina després d'obtenir el bitllet a la darrera jornada de Lliga, aprofitant l'ensopegada de l'Espanyol B i fent els deures en el seu partit de Benaltarol. Però l'alegria va quedar hores després en suspens, ja que el propi Tarol, que amb la derrota perdia la categoria, va presentar un recurs per suposar de, línia 5 de Buda del jugador Abde, qui arrossegava una sanció per acumulació de targetes amb l'equip juvenil del Cornellà. Aquest mateix matí, competició ha anunciat que arxiva la denúncia, ja que al tractar-se d'una sanció lleu s'ha de complir en la mateixa competició. D'aquesta manera, el Cornellà ja prepara la primera eliminatòria de play-off davant la Pontferradina, segona classificada del grup primer de segona B. La nada es disputa a Cornellà aquest mateix diumenge a un quart de vuit, mentre que a la tornada es jugarà al Toralín de Pontferrada el 2 de juny. La classificació per jugar la promoció d'ascens a la categoria de plata del futbol espanyol és històrica per un Cornellà que l'any passat aconseguia disputar el seu primer play-off de la història i enguany torna a repetir. El Ceuta serà el rival de l'Associació Esportiva Prat en la primera ronda del play-off d'ascens a Segona B. El conjunt que dirigeix Pedro Dolera no ha tingut gaire sort pel que fa al desplaçament, ja que haurà de creuar la península de la Baix per enfrontar se al segon classificat del grup 10. Després d'obtenir amb antelació l'accés al play-off, el Prat rebrà la visita del conjunt sautí al Sagnia el proper dissabte a les 6, mentre que la tornada es disputarà set dies després en territori del nord d'Àfrica. Tot i això, els Potablava no arriben en la primera eliminatòria en el seu millor moment, tot al contrari, ja que no han aconseguit guanyar cap dels darrers quatre partits de Lliga. Pedro Dolera és conscient que cal aixecar l'any. El que no pot entrar és un play-off amb, amb depressió, Vale? Ni nosaltres, ni la fricció, ni ningú. Vull dir Perquè si és així, millor que ja n'hi ni anem i ens quedem a casa. Vull dir, crec que no se li ha donat el mèrit que té aquest equip. Un Prat que té com a principal arma la bona defensa mostrada durant tota la temporada, sent l'equip que menys gols ha encaixat al grup cinquè de tercera, amb Andrés Díez sota pals. Els blanc i blaus s'hauran de sobreposar a les importants baixes de Padilla i Pobes, que han obligat a la secretaria tècnica a incorporar els reforços de Peque i Raillo en les darreres setmanes. Sigui com sigui, la presència del Prat en la lluita per l'ascens ja és tot una fita que s'ha de gaudir i, per què no, somiar. L'alcaldessa de Gavà ha rebut aquest dimarts l'equip sènior femení del club en Volgavà per haver assolit l'ascens a la divisió d'honor plata femenina això doncs, no és fruit d'un dia o d'una competició o d'un partit, sinó que és fruit d'un treball molt intens que porten molts anys fent des del Humboldt a la nostra ciutat i molt especialment les, les noies. No? El d'esport femení, que sempre ho diem, que és un esport doncs, que, bueno, igual de mereixedor dels mateixos reconeixements, però que, bueno, que ja ho sabem, no? l'esport femení no sempre té el mateix reconeixement, la mateixa visibilització i per això avui no? jo he volgut fer aquesta recepció i agrair, agrair eh, doncs, de part de la ciutat, de part de l'Ajuntament, doncs, aquest orgull que ens han fet sentir i sobretot doncs, bueno, que es preparin perquè a la Lliga de l'any que ve doncs, han de continuar amb aquesta bona ratxa. Moltes felicitats a les noies, a tot l'equip tècnic, no? però també a la Junta Directiva del Handball i a tota l'afició, que van tenir una afició, una afició espectacular el dia de, de, bueno, del, del torneig que es va celebrar fa, fa un parell de setmanes. Així que molt contenta, molt contenta. El club ja fa molts anys que no estava competint a plata. Totes aquestes noies porten jugant amb vol des de Fa anys des de petites i al final doncs, amb tot l'esforç del club han aconseguit arribar doncs, a una categoria de les superiors amb la qual el club feia molt de temps que no hi era. Ni tampoc l'esport femení, i és un gran triomf de l'esport femení i un gran triomf de sobretot cada individualitat i cada una d'aquestes noies formen sobretot una pinya, un equip que ha sigut capaç de aportar aquest repte tenint en compte que hi ha noies que tenen des de 17 anys fins a 30 i pico d'anys. O sigui que és una mescla difícil, però que han sigut comportar-se comportar -se en tot moment com un gran equip. Nos ha costado muchísimo, además se dice pronto que son 16 victorias seguidas, pero la verdad es que el trabajo duro que hemos tenido de cada lunes, miércoles y viernes, más algún día físico que hemos tenido que entrenar, nos ha costado mucho a todas y ha habido momentos muy duros en los cuales ha habido lesiones también y tal, y nos ha costado mucho, pero lo hemos conseguido. Tant la capitana del sènior femení com el seu entrenador Alfred Pérez ja han confirmat la continuïtat al club per la propera campanya. Això és 100% segur i això no canviarà. De moment és, eh, bueno, és el compromís que teníem i ja vam parlar-ho i jo com a entrenador, a part de bueno, continuar aquest any, jo quan vaig venir aquí era com un... Bueno, anem a treballar en projecte no només a un any, sinó a dos, tres anys vista perquè hi ha un projecte de club realment amb la cantera, amb els juvenils que tenim que podem treballar i la idea és seguir treballant, no, no, no només acabar amb una temporada molt bona, sinó seguint treballant amb els anys que venen. L'acte de reconeixement al sènior femení de l'Embolgabà va, va finalitzar amb una fotografia de grup i un brindis amb el que celebrar el merescut ascens.